Hola, doncs bé, mira, jo vaig començar a venir els dilluns aquí a berenar i a saludar els amics del Tu Jugues, amb el Marc, el Ton, el Pau, i venia aquí, berenàvem i comentàvem la jugada, i anant dient, et quedes? Queda't, queda't. I jo, que a mi això no m'agrada, que a mi això em fa vergonya, que a mi aquestes coses... I mica en mica em vaig anar quedant, un dia fes una crònica, fes un no sé què, i ja ho veieu, ja fa, no sé si són 3 o 4 anys que col·laboro i faig el Tu Jugues, i molt content d'estar a Ona, i doncs moltes felicitats pels 10 anys.
Recordo molt de carinyo aquells 10 anys, sobretot al principi, quan vam començar, quan vam dissenyar la idea, i quan gràcies a Àlex, a Quim i a altres vam començar a empènyer endavant. Aquelles classes que fèiem una miqueta per aprendre com gestionar les notícies al mateix pati de Can Buixó, aquella entrada a Can Buixó que estava tot fet una mica així en enrenou, i vam començar a netejar, a pintar, amb aquella música Maira Hey, Maira Ho, us en recordeu? Segur que els més veterans us en recordeu. Aquella era la nostra sintonia d'aquell estiu, vam arrencar amb molta força i moltes ganes. Jo, lamentablement, sent aquí a Madrid, com esteu veient als estudis, doncs podia col·laborar poquet, vaig intentar fer el que vaig poder, però sí que recordo un carinyo molt especial amb tot el que fa referència a Ona Codinenca. Així que moltes felicitats a tots, insisteixo, a tot el poble, passeu-ho molt, molt bé, i jo des d'aquí, des de 600 quilòmetres de distància, us recordaré també amb molt de carinyo aquesta festa. Felicitats!